Vila-real en un minut. Més impagaments. En esta ocasió és la televisió local TV4 que denuncia públicament els impagos del socialista Benlloc. Després d'anunciar la pèrdua d'1.200.000 euros d'ajudes per millorar els polígons industrials, ara Benlloc anuncia la pèrdua de prop d'1 milió d'euros més, paralitzant el polígon industrial de Miralcamp. En Benlloc d'alcalde, la indústria en Vila-real ha perdut l'estació intermodal, milions d'ajudes europees i ara perd 2 milions d'euros d'ajudes concedides per millorar els polígons. El Partit Popular es suma a la defensa de les noves tasques que han aparegut a Vila-real fruit de l'aposta de diferents empresaris locals. La irresponsabilitat de Benlloc ha deixat aquest espai sense la regulació que requereix, generant conflictes entre propietaris i alguns veïns de la zona. El Partit Popular anuncia per aquest nou espai d'oci una regulació semblant a la que els populars van aplicar a Castelló per a garantir la continuïtat de les tasques en convivència en els veïns. El candidat popular Héctor Folgado continua a peu de carrer compartint amb els veïns propostes pel canvi en Vila-real, treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.